Benvinguts al videobloc Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem de Cavalls Salvatges, del Jordi Cussà, publicat per Edicions de l'Albí. Aquesta és una novel·la que va sortir publicada per primera vegada l'any 2000, el febrer del 2000, amb columna. Va fer una segona edició el 2010 amb Edicions de l'Albí, que és aquesta que tenim aquí, i ara s'ha fet una tercera, però en aquest cas amb una traducció en castellà. Bé, jo penso que és una novel·la que, com podeu comprovar, traspassa el temps. És a dir, no és una novel·la que s'hagi quedat en la seva publicació l'any 2000, sinó que se'n va fer això més d'una edició per una altra editorial, i a més ara se'n fa una traducció després de tants anys. Hem passat 20 anys des de la primera edició. Cavalls Salvatges ens fa un retrat dels anys 80 a Catalunya del món de la droga dura, estem parlant de la cocaïna, de l'heroïna, sobretot, però també, com si l'heu llegit o el llegiu en algun moment, veureu que no parla només d'una sola droga, sinó que en parla de moltes. També parla de l'àcid, parla del haixís, parla de molts tipus de drogues, a través de la veu dels personatges que la consumien. Això què vol dir? Que veiem els pensaments reals d'aquests personatges en un entorn que segurament molts de nosaltres no coneixem. Jordi Cussà crec que entra en el món aquest de la drogadicció, de les addiccions a drogues dures, a través d'una sèrie de personatges amb diferents veus que parlen a través de cartes, que parlen a través de diàlegs interiors, de converses, i en què podem veure les necessitats que tenen aquests personatges, allò que els hi provoca la droga, l'addicció, què està passant amb aquesta droga, les pors que tenen, la por al sida, que va ser una malaltia molt extensa en aquells moments. I penso que està molt bé que des d'àmbits que potser no hi hem arribat mai o que no hem tingut ocasió de conèixer, entrem en aquest món també per entendre una miqueta les motivacions d'aquesta gent i per desmitificar una miqueta el món de la droga. Penso que el Jordi Cussà té l'habilitat de sorprendre el lector no només amb la tècnica, sinó també amb les coses que explica, amb la manera que ho explica. Per mi, clar, pensem, són 20 anys de la primera publicació, ara se'n publica una traducció al castellà. Jo no sóc un expert en literatura, ni molt menys, però crec que podem entrar-ho dintre dels clàssics de la literatura catalana, com amb un pes semblant al que té, per exemple, el Camí de Sirga de Jesús Moncada, la plaça del Diamant de la Pilar Rahola, Disculpeu, m'estan dient pel pinganillo que m'he equivocat, volia dir de la Rodoreda. Ja sé que a vegades la Pilar també rodoreja, com diu ella, no? Però em sembla que m'he equivocat Disculpeu. En tot cas, el que volia dir és que penso que Cavall Salvatge el podríem ja considerar un clàssic de la literatura catalana. Primer pel tema que toca, de la manera que ho toca, i penso que també hi ha un punt d'innovació literària que en poques novel·les trobem. A vegades hi ha novel·les que agraden molt, que es venen molt, però que en canvi no aporten un plus de novetat o d'innovació, i en canvi Cavall Salvatge sí, i estic parlant de fa 20 anys. Per tant, penso que té una entitat molt important, sobretot pel pes que té dintre de la nostra literatura i per lo diferent que és de la resta d'obres dels escriptors i escriptores que considerem importants del nostre país.